Per mi, Pantalla Barcelona és una manera d'apropar el cinema compromès als barris. M'agrada venir aquí perquè passo temps amb els meus amics. En Pantalla Barcelona hem consolidat un públic cinèfil al barri. Lo voy a pasar bien y luego en el debate también. Una manera de cine en el barrio.